Ja fa 6 anys que estic aquí sense la meva família, sense feina, i al final he pres la decisió de tornar al meu país i intentar muntar alguna cosa allà. En Serín se'n va anar ahir. I ho va fer amb recança perquè després de 4 anys de viure a Catalunya no ha aconseguit ni papers ni feina. Per això va decidir acollir-se al programa de retorn voluntari que impulsa l'Ajuntament de Barcelona. Quan jo vaig decidir venir aquí, pensava que seria fàcil de trobar feina perquè des de Senegal es veu que és fàcil d'aconseguir residència i feina, i no, no és així, és complicat. I al principi jo pensava que em faltava un títol per trobar feina, perquè quan anava a demanar feina tothom em preguntava quin títol té, i jo no tenia cap títol. I per això vas decidir començar a estudiar, i quan acabo el curs tampoc vas tenir feina perquè és complicat. Jo havia començat aquí a integrar-me, a fer amics, a gaudir la cultura catalana, i ara m'he d'anar per aquest costat, em sap greu, sí. Però per l'altra banda, estic molt il·lusionat de tornar a veure la meva família, que des de baix arribar aquí vas conèixer molta gent. Vas conèixer, per exemple, l'Ibis, que el vas conèixer a Màlaga, i va ser ell que em va fer venir aquí. I ara mateix tinc molts amics que m'estimen molt, i que m'han demostrat que m'estimen, perquè en aquest moment tinc suport de molta gent. Jo vaig fer el que em va demanar el cor, no? En aquell moment vaig veure que era una bona, boníssima persona, m'havia explicat la seva història de la segona filla que no la coneix i bueno, que es van perdre en la pastera també sense saber si arribarien enlloc. I totes aquestes coses me van colpir molt, no? Em va trucar un dia que estava molt fotut i jo vaig decidir portar-lo cap aquí, no? I vam buscar una feina, no? Però va ser completament impossible. Ara, la veritat és que ell, en lloc de quedar-se mà sobre mà, el que va fer va ser estudiar. I es va posar a estudiar i em va sorprendre molt, perquè ell quan va arribar aquí era pràcticament un analfabet, no? I ha estudiat, doncs, el graduat escolar, va treure un 8,74 de mitjana, ha estudiat català, nivell A, amb un 9,2. Després ha fet el grau mitjà tècnic de farmàcia. Vaja, jo crec que s'ha espavilat moltíssim, no? Ha sigut una història de superació molt, molt, molt bonica i que jo l'he viscut en primera persona. A través de l'Associació per a la Cooperació, la Inserció Social i la Interculturalitat, la CICI, en Serín ha aconseguit una part dels diners que necessita per muntar un taller de costura. La resta prové d'una campanya de suport que han muntat els seus amics. Si he trobat finançament, ho he pogut fer el projecte gràcies a la gent que m'ha ajudat i que m'han donat un suport que agraeixo molt. Quan decideixen voluntàriament de retornar a casa, que aquest país que els acollirà també benefici del seu capital que han après aquí, perquè el fet d'aprendre una llengua o dues, haver après una altra forma de viure, de com viure, t'ha pujat damunt. Per tant, això és un capital que tu portes, i aquest capital és necessari per al desenvolupament del seu país. Ara, això no ens fa oblidar que en Barcelona, que visquim, hi ha una part també de la ciutadania que encara visquen en condicions deplorables, no? Cal que la societat es mobilitzi perquè això no passi. El cas d'en Serín ha tornat a recordar que, tot i la integració, la llei d'estrangeria obliga moltes persones a marxar o a ser retingudes en CIEs o expulsades en no poder-se regularitzar, com denuncia el manifest a favor seu que han firmat diverses entitats. Fa 3 anys que en Serín entrava a la colla castellera de la Sagrada Família, on el van rebre amb els braços oberts. Avui, amb regust agredolç, hi fa l'últim assaig. És com una família. Quan no hi ha castells, quan fan vacances, jo penso, sempre dic, oh, quan tornem, perquè un divendres sense assajos o un diumenge sense castell és molt avorrit. Quan descarreguem un castell, tothom creu que tothom s'abraça, tothom se felicita. És una cosa que has de viure per saber
com se viu des de dintre. Tota la gent el va rebre molt bé i de seguida ha estat un mes de la colla participant a totes les activitats. Hem sortit d'excursió, diades fora, diades aquí, a les pinyes, als troncs, mai ha tirat enrere de res, sempre ha fet tot el que se li ha proposat, vull dir, és realment un exemple com a casteller també. Al primer lloc m'emporto a la llengua catalana, i m'emporto també als amics que tinc d'aquí, que tinc molts amics que seran per sempre. En tercer lloc m'emporto la cultura catalana, que he gaudit molt, sobretot als castellers, i sobretot me'n vaig amb una altra mentalitat diferent. Jo estic content de veure'l feliç, no? De veure que ell està content de fet de donar aquest pas, no? Em sap greu perquè la societat catalana s'ha perd una gran persona. Una gran persona, un gran treballador i una persona intel·ligent, molt catalanista, eh? I a més que s'ha sabut integrar molt bé. Jo també penso que el seu país recupera un capital humà molt interessant, que torna amb molt coneixement, amb una visió molt oberta, i jo crec que això també és molt, molt important pel seu país i per ell. Se n'anirà amb un gran projecte sota el braç, que sempre ens tindrà aquí per tot el que necessiti, jo crec que així ho sap, que si qualsevol cosa no li funciona, sempre intentarem ajudar-lo en el que faci falta i que aquí sempre ens trobarà. Jo estimo molt Catalunya i intentaré donar a conèixer Catalunya, perquè la cultura catalana és molt, molt rica, i jo aprofitaré també a assenyalar la cultura catalana.